I comencem ara la secció de cinema dels divendres. Imagineu-vos poder anar a una sala de cinema a Barcelona per només 4 euros la pel·li. Això, com ho veus? Seria possible, Guillem? Doncs bon dia, Núria. Bon divendres. Doncs sí, és possible, però és una mica titular. Després explicarem ben bé què és això, perquè és un abonament que tenen anual, però després ho expliquem. Avui parlem del Cinema Girona, que està a Barcelona, al costat de la parada de metro de Verdaguer. Doncs vinga, som-hi, perquè la gent que no conegui aquesta sala doncs ara tindrà ocasió també d'aprendre una miqueta més dels seus orígens, de com funciona, Exacte. de què programa, no? De què s'hi fa, no només les pel·lícules que s'hi projecten, no? De què s'hi fa i què s'hi cou. Explica'ns una miqueta quins són doncs, una mica els trets distintius del Cinema Girona. Mira, Guillem. el Cinema Girona s'ha consolidat com una de les sales de referència pels amants del cinema d'autor i la versió original a Barcelona. Al llarg de l'any, la sala acull estrenes, cicles temàtics, festivals, col·loquis amb professionals del sector, aposten per una experiència cinematogràfica que va més enllà de la simple projecció. En un moment en què el consum audiovisual està cada vegada més marcat per les plataformes digitals, el Cinema Girona, amb les seves 3 sales, doncs continuen reivindicant el valor de la sala de cinema de barri i familiar com a punt de trobada cultural i espai de debat. I avui, per parlar de tot això, doncs parlem amb el seu responsable, el Toni Espinosa, que a més de gestionar els cinemes també té una productora i ell també és director. Què tal? Com estàs, Toni? Bon dia. Hola, què tal? Com estem? Bon dia, benvingut. En un context, Toni, en què les plataformes tenen cada vegada més pes i l'assistència als cinemes veiem que també va disminuint, no?, en els últims anys, quina és la filosofia del Cinema Girona per revertir aquesta situació, per consolidar el seu públic i per continuar traient-lo, no? Bueno, jo el primer que et diria és que hi ha molta llegenda no contrastada sobre això que acabes de dir-me i del que acabes de preguntar. Les plataformes no donen masses dades de la seva audiència, amb la qual cosa tu t'has de creure sempre el que et diuen, però no hi ha dades per contrastar si realment la seva audiència és tan alta com es diu. Després, aquest any 2026, en els primers 4 mesos, ja hem fet la meitat de la taquilla del 2025, que va ser un molt bon any. Per tant, la gent està tornant a anar al cinema. Jo crec que sí que va haver-hi un moment de crisi. Bona notícia, doncs. Sí, per això vull dir. Va haver-hi un moment en què els guionistes als Estats Units van estar de vaga, els actors van estar de vaga i els estudis van tenir molts blockbusters, que al final són els que mouen les estadístiques de cinema, i això va fer que disminuís el públic a les sales de cinema, però bàsicament per una manca d'oferta. Però en el moment en què hi ha oferta i la gent torna a anar al cinema. Jo crec que estem en un moment en què és compatible anar al cinema. Jo, per exemple, com a persona, com a individu, no com a propietari del cinema, sinó com a espectador, jo vaig al cinema 2 cops a la setmana, a altres cines, no parlo del meu. El meu vinc a treballar, però jo vaig a altres cinemes 2 cops a la setmana. I a més a casa meva tinc plataformes, no tinc una. Que és compatible, i que a més segurament el boom de la plataforma ja ha passat, no?, aquell enamorament inicial per el qual ens deixem portar, i la gent torna, diguéssim, a l'amor clàssic, que és l'amor de la butaca, de la sala de cinema, no? Vosaltres... Home, jo crec que la gent no té moltes ganes d'estar tancada a casa, no? No, ja ens hi passem molta estona. Per això, quan va acabar la pandèmia, una que va fer va ser sortir i marxar ben lluny, no? I que li toqués el sol. I si t'hi fixes en aquesta campanya del govern dels avis a 2 euros d'entrada els dimarts, hi ha molts cines que han de deixar de fer-ho perquè se'ls acaba la bossa dels diners, no? Que hi ha una mica de confusió, perquè molts avis diuen és que al cinema tal ja no ho fan, i en aquest sí. És perquè cada cinema té una bossa de diners de 2 euros als avis. Però els avis van en grup, o sigui, ja no van sols, van en grup, perquè la gent aprofita per quedar, fer vida social. El cinema és saludable en aquest sentit, perquè és una cosa que fas a grup, et mous i a més gaudeixes d'una activitat cultural. Ara que estem parlant del cinema i que està funcionant tan bé, quines han estat les pel·lícules més vistes o amb millor resposta del públic en els últims temps, sobretot a la vostra sala? Detecteu alguna tendència clara en el tipus de cinema que connecta més amb l'espectador actual o com ho veus? Doncs mira, això depèn una miqueta. Si hagués sabut com feies aquesta pregunta, hagués buscat les estadístiques per respondre amb dades, que a mi m'agrada donar dades. Però home, jo et diria que
pel·lícules... A nosaltres ens funcionen molt pel·lícules d'autor i si són properes a nosaltres, culturalment, encara funcionen més bé. Però què estem parlant? No és cap sorpresa. Alcarràs, Casa en Flames, són pel·lícules que a nosaltres ens funcionen molt bé. Tenim és públic d'aquí que vol veure coses d'aquí i que parlen de nosaltres, no? I llavors aquest cinema ens funciona molt bé. Ara estrenarem la pel·lícula de la Ina Clotet, Viva, que va estar la Setmana de la Crítica de Cannes, i tots estem, convençuts de que aquesta pel·lícula funcionarà, perquè és una comèdia, perquè parla de temes reals, diguem-ne, de problemes reals, però des d'un punt de vista molt simpàtic i de comèdia, i a més la pel·lícula, ella està esplèndida, va guanyar un premi a Cannes, i aquesta pel·li ha de funcionar. Aquestes són, jo diria, el tipus modern que funciona millor. Doncs esperem que així sigui, que aquesta Viva, que en part és una pel·li que ha estat rodada també als carrers de Badalona, doncs sigui tot un èxit amb la seva estrena, que serà ja imminent. De fet, aposteu, Toni, també per una oferta que va molt més enllà, no? La projecció de pel·lícules, amb col·loquis també, amb festivals, amb mostres. Abans ho explicava en Guillem, no? De fet, n'acolliu, tinc entès, més d'una vintena cada any. No sé si m'erro o no amb les dades, tu ens ho diràs, ara que deies que t'agrada aportar dades, però vaja, què aporten una mica també al dia a dia de Cinema Girona, doncs totes aquestes altres activitats, no? A l'entorn de les pel·lícules. Sí, tenim 3 pantalles, però els hi traiem molt de suc, en part perquè no volem ser un cinema que posa pel·lícules i ja està, sinó que volem fer de la ciutat, formar part del barri. Tenim molta relació íntima, amistosa, amb moltes entitats del tercer sector, associacions de veïns, institucions de la ciutat, com Casa Amèrica, i per tant acollim molta programació que no és del cinema comercial convencional, sinó que ens ve des d'aquestes entitats. I després, com bé t'ha dit el Guillem, nosaltres acollim una vintena de festivals a l'any. Els més importants i més coneguts seran segurament l'Americana, que fem al març, o el Festival de Cinema Asiàtic, el Festival de Cinema Coreà, que fem al setembre, però en fem un mes de Festival de Cinema Indígena, Festival de Cinema del Medi Ambient, fem el Coreoscop, que és un festival de cinema i dansa. Vull dir que hi ha molta oferta i això forma part una mica de la defensa de la diversitat que nosaltres fem. O sigui, el cinema no és només la típica pel·lícula de Hollywood que s'estrena amb 500 còpies, sinó que el cinema és una forma d'expressar l'art i la cultura i és molt bé, i hi ha moltes veus i hem de donar cabuda a totes les que puguem. Pues sí que feu molta programació i feu moltes coses, perquè hi ha molta oferta realment, però recuperem una mica el que deia al principi de tot la Núria, no? Que llançàvem aquest titular que dèiem poder anar al cinema per 4 euros o menys, no? Llavors, la cosa és que vosaltres, perquè els oients s'enterin una mica, veu ser pioners fa uns anys amb els abonaments anuals, amb una promoció que tu tens durant el mes de juliol. El mes de juliol de l'any passat van ser uns 89 euros aproximadament. Tu, per 89 euros al mes de juliol durant aquell mes, pots comprar aquest abonament i llavors tens tot un any de cinema gratis, diríem, no? Vull dir que t'inclou dintre d'aquest abonament, pots anar tot un any al cinema, en aquest cas al Cinema Girona. De fet, jo mateix ja fa 2 anys que tinc aquest abonament, perquè realment és que és una passada. El tornareu a fer aquest any, això, i no sé quan està previst que es torni a fer. No, el tornarem a fer, sí, com cada mes de juliol amb la canya d'abonaments. És una campanya que nosaltres fem perquè ens ajuda a rejuvenir el públic del nostre cinema. Tu, Guillem, ets un tio jove, no? Sí. I clar, i sabem que els joves tenen dificultats moltes vegades per tenir una economia solvent i no només fer la seva vida, sinó a vegades gaudir del cinema o de la cultura o del teatre. I nosaltres vam ser precursors d'aquesta iniciativa, sobretot pensant en la gent que té menys recursos econòmics i també per agrair que ara ja fa 13 anys vam aconseguir mantenir viu el cinema quan vam aconseguir digitalitzar les sales gràcies a que la gent va comprar els primers abonaments, que va ser com una mesura que va fer d'emergència perquè necessitàvem diners per poder posar pel·lícules digitals, no teníem diners per canviar els projectors i era una gran inversió.
I des de llavors, doncs, cada any ho fem. No ho necessitaríem, però creiem que està bé que nosaltres siguem agraïts amb el públic i amb la gent. És una aportació que fem nosaltres. Toni, vosaltres sou un cinema que s'ha anat associant, no?, el cinema d'autor, al cinema català i espanyol, i també òperes primes. Ho dic perquè quins són els criteris una mica que seguiu a l'hora de seleccionar la vostra programació? És la qualitat, bàsicament. Jo sempre dic que com que tenim 3 pantalles, molt no ens podem equivocar. No? Si tu tens moltes pantalles, doncs sempre acabes colant alguna pel·li que no et satisfà tant, però clar, has d'omplir les sales de cinema. Nosaltres només en tenim 3. Per tant, no t'equivocaràs gaire i et pot agradar més o et pot agradar menys una pel·lícula, però la qualitat està garantida. Llavors, nosaltres, dins d'aquesta voluntat de ser diversos, com et deia, i de defensar el talent nostre, el que valorem és la qualitat. Nosaltres hem de considerar que aquella pel·lícula té qualitat o perquè ha fet un recorregut important de festivals o perquè hem vist la pel·lícula o hem seguit el seu procés i sabem que aquella pel·lícula mereix ser programada. I pregunta del milió, aquella pregunta que segur que molts oients s'han plantejat alguna vegada. Si volem gaudir d'una pel·lícula en les millors condicions possibles, quina és la millor butaca per seure? Per no acabar amb tortícolis, per no acabar guenyo, tampoc. Mira, això depèn molt. És que això sí que jo crec que va una mica al gust de tothom. Nosaltres tenim unes sales molt grans. Una té 290 butaques, l'altra té 240 i la més petita té 100, que són moltes butaques també. Llavors, hi ha gent que li agrada estar molt a prop, gent que li agrada estar molt enrere, gent que li agrada estar pel mig. Jo sóc molt de fila 6-7, per exemple. Per què? Perquè a mi darrere no m'agrada perquè no m'agrada veure un mar de caps i després la pantalla. M'agrada estar en un lloc que m'assec i veig la pantalla. Quan jo veig la pantalla còmodament, aquell és el meu lloc. Fila 6-7, prenem nota. Per mi, però jo crec que estic segur que hi ha gent que ens està escoltant ara i diu, no, a mi m'agrada l'última, hi ha gent que es posa a la fila 4 o a la fila 3. Sí, completament, cadascú és un món. A mi també, jo estic amb tu, Toni, que a mi m'agrada les files 6-7, vull dir que està al mig de la sala, no? Que no estàs ni molt enrere ni molt endavant, perquè si estàs molt endavant quasi bé no veus ni la pantalla, no? A vegades, i amb els subtítols, que totes les pel·lícules són amb subtítols, no? Les que veig jo, la majoritària, clar, si estàs molt endavant no pots ni llegir subtítols i veure la pantalla, només veus els subtítols o la pantalla. Què t'anava a dir? Ja acabem i la pregunta que fem a tothom per acabar és quina és la teva pel·lícula o documental, tu que n'has vist tants, perquè vas molt al cine i a més en veus molts, que top 1 que tothom hauria de veure, que creus que és la millor que recomanaries a tothom? Home, sí, n'hi ha moltes. Escollir una pel·lícula sola és difícil, però jo d'aquest any, la pel·lícula de moment que he vist aquest any que més m'ha agradat és la pel·lícula La gràcia del Paolo Sorrentino. O sigui, i no és un dels meus directors favorits, però em va semblar una pel·lícula que era perfecta en quant a contingut dramàtic, social i de bon rotllo i de pau que surt amb aquella pel·lícula i de gent bona que surt en aquella pel·lícula, no? O sigui que si aquest any encara no heu vist alguna pel·lícula no heu vist la pel·lícula del Paolo Sorrentino, jo us diria que aquesta és una d'elles. Doncs quina pena, que jo encara no l'he pogut veure, vull dir, quina pena, just la pel·lícula que... Però mira, tens la proposta feta a la taula. Exacte, ara l'he de buscar, a veure quina plataforma està, perquè és una pel·lícula molt independent, a veure on la podem trobar. Doncs, mira, ara mateix tenim Rebuilding, aquesta pel·lícula nord-americana. Ah, sí, també. Amb el Josh O'Connor, que jo encara no l'he pogut veure per manca de temps, però la gent surt de la sala dient que surt agraïda de veure una pel·lícula de gent bona que s'ajuda a ella mateixa, que en un moment de tanta tensió i de tant conflicte, aquesta pel·lícula, Rebuilding, és emotiva i és sensible i mostra gent bona. I això també està molt bé. Sí, mostra gent bona, perquè jo l'he vist la pel·lícula, però també mostra molt de drama, és un dramón gran, al principi, sobretot tota la part del principi, el conflicte que hi ha, perquè, la pel·lícula parteix, ho puc dir sense problemes perquè no faig spoilers, parteix de que hi ha que es crema una part del bosc, no? I on viuen, la casa on viuen una gent es crema, i és a partir d'aquí on es construeix la pel·lícula, què passa després del foc, no? On han de viure aquesta gent, com han de viure, què fa el govern, com els ajuda, i és veritat que el protagonista, no, el Josh O'Connor, com dius,
és bastant positiu, no?, en tot moment, i acaba amb una cosa molt positiva al final, sobretot. Molt bé. Doncs Pels és el que amants necessitem. dels finals feliços. Doncs moltíssimes gràcies, Toni Espinosa, per haver-nos acompanyat avui i haver-nos permès també entrar a fer aquesta visita guiada, no, que ens feies una mica per les sales de cinema Girona. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Who wouldn't like to live 120 years? Acabem la secció de ràdio escoltant el tràiler de Viva, que justament ens deia abans el Toni, que s'estrena el 19 de juny als cinemes. Què li està passant? Però s'està com obsessionant amb mi. Jo vaig notar com... I Guillem Thorson, fins la pròxima, que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. I un gust, com sempre. Adéu. Adéu. Ja. Però és que és com que m'asfixio, saps? Mira, una crisi és normal. Jo no estic en crisi, vale? Deixa'm tranquil·la d'una vegada. La vida és això. És impossible no vibrar amb ningú més. Que necessito estar sola. Hola, Tom. ¿Qué pasa? Tens tota la vida per davant. Tu també tens tota la vida per davant. Aquestes mosques, quin fàstic, no? Les mosques fastigoses. Vale. Adéu. Gràcies, mama. Ens truquem, eh?